Notícia d'última hora. Ens arriba la informació d'una gran manifestació. Connectem en directe. Ajuda la FEDAC! Solidaritat! Ajuda la FEDAC! Solidaritat! Ajuda la FEDAC! Solidaritat! Solidaritat! Ajuda la FEDAC! Solidaritat! Ajuda la FEDAC! Dijous 24, divendres 25 de novembre, tots els serveis solidaris per reportar gel, colònies, producte d'higiene personal. Col·laboreu. Jo i tu, quin parell de caps i grans, viatjant per mons estranys, lluitarem contra gegants, amb les mans nues lluny, cavalgant per 1000 deserts, com bandidus a l'oest, descobrint nous continents, tot fent història. Junts vam alliberar París, vam tombar el mur de Berlín i navegant amb els vikings, empunyant l'antorxa com si fóssim Bonnie and Clyde, un parell de samurais. No ens farem enrere mai, fidels al repte amb tu. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals.